Mireu, mireu! Què està passant al cel? Ha eixit l'arc de Sant Martí. Oh, la màgia! Ara teniu les mans pintades. Que colorides! I si juguem a barrejar els colors? Començarem amb el groc. Què passarà si agafem blau? I ara molt de roig. Veieu com canvien els colors quan es junten? I amb els nous colors ens podem pintar la cara i les mans. Vos agrada mesclar-los? Doncs, si voleu saber tots els colors que es poden fer, haureu de llegir el conte.